català que afortunadament també ha pogut vindre a visitar-nos des de l'MIT, des de Boston. És una persona que porta també una bona temporada en aquest sector i és el professor visitant o convidat de la càtedra de Digital Learning del Massachusetts Institute of Technology, el senyor Brian Sobirana, professor Brian Sobirana. Brian, sisplau. Estupendo. Molt bé. Perfecte. Bueno, us he posat aquí les meves dades perquè es veu que amb el tema de la llei de protecció de dades la comunicació és complicada i jo no puc tenir una llista vostra i vosaltres no podeu tenir les meves dades. Jo us les poso. Si algú... Vaig escriure un llibre que es diu Learning Programming sobre el tema. És molt complicat el tema legal, però jo encantat si m'escriviu per e-mail, per WhatsApp, em truqueu, el que vulgueu, us puc enviar el que vulgueu i podem parlar. Jo avui el que us volia era explicar el que s'està fent a l'MIT, una mica la recerca que estem fent, el planteig que s'està fent a nivell d'estratègia a l'MIT i quina pot ser la implicació per a l'escola catalana. Un parell d'exemples de recerca que estem utilitzant, que estem pensant a veure com la fem servir perquè tingueu una idea de lo que estem parlant, perquè hi ha moltes coses, us donaré una llista i si voleu tenim diversos articles que s'estan publicant, white papers, per saber una miqueta tota la recerca que s'està fent i com s'està intentant aplicar a l'MIT. Jo només us donaré unes petites pinzellades i la meva versió personal de la implicació que crec que pot tenir això per a l'escola catalana. Un són els estudis del professor Thorci sobre dislèxia. Avui en dia s'està investigant molt amb com es pot millorar l'aprenentatge. Per exemple, van descobrir que si es difuminava la imatge, els nens aprenien més. S'havien d'esforçar més, és com si li fiques ulleres perquè no vegi bé, el nen aprèn més. I fent experiments d'aquests, es van donar compte que si separaven les lletres, hi havia un grup de nens que feia una millora espectacular. Quasi que se't posava la pell de gallina. I eren els dislèxics. Separant les imatges, el dislèxic ja no té problemes. No tots, però un grup de dislèxics. Un tipus d'estudi són els estudis del professor Hoeft sobre el còrtex, on s'ha vist que el tamany del còrtex té una correlació directa amb l'èxit escolar. I després, estudiant un gran problema que hi ha, que és fer amb els grups desfavorits, amb les classes, diguéssim, més pobres, es veia que allà els nens, el còrtex, si anaven a la guarderia, els hi creixia el còrtex i si no, no. I en canvi, a les classes més afavorides això no passava. Són implicacions que un ja es veu de seguida el que es pot fer i hi ha molts exemples. Llavors, el que volia fer avui, passat a la següent, no ha passat? Ah, val. Molt bé. Doncs aquí l'objectiu d'avui és parlar una mica d'això, la recerca i la implicació a l'escola catalana, que seria la primera part. Hi ha una segona part que us parlaré de les coses que sembla que no canvien, on hi ha un valor actual que no hi ha tecnologia que pugui fer que la canvi, i una altra, tecnologies on hi ha un possible valor afegit. I jo volia començar perquè jo vaig venir amb molta il·lusió, això ho vaig fer-ho, perquè jo sempre he pres en paper, i ho vaig fer-ho a l'avió, i amb molta il·lusió vaig venir a parlar amb el Jeff, que és el que porta tota l'audiovisual d'aquí, i li vaig dir, mira, jo vull fer la presentació amb el mòbil i amb el paper. Jo ho puc fer a casa i tal. Diu, ah, això no es pot. Ho hem mirat, necessitava no sé quants permisos. Imagineu-vos, el Congrés Mundial de Mòbils, una cosa que pots fer a casa, no la pots fer aquí. I això jo crec que és una lliçó important en el sentit de que hi ha molta tecnologia, us explicaré algunes pinzellades. Per exemple, això de la dislèxia pot suposar un canvi important si es fa servir, però això depèn de vosaltres. Si els directius que porteu això no voleu, no podrem ensenyar res pel mòbil. Jo us dic que vull l'escola al mòbil, vull tots els apunts de l'escola al mòbil. Això ja és possible, però no està passant, perquè els directius encara no volen. Doncs aquí... Aquest és el soroll de les ones que va preveure Einstein, de compressió de les ones,
mil milions d'euros després que es van intentar començar a aconseguir, 100 anys després que l'Einstein ho preveiés i 50 anys després que l'MIT estigui allà intentant-ho demostrar. I aquí hi ha les ones, i bàsicament aquí el que es veu és a l'estudi que s'ha fet, i una mica la implicació que jo volia dir-vos d'això és que tot aquest esforç, tota aquesta inversió, ara passa, diguéssim, a l'altra banda de la taula, dels laboratoris als directius. I ara a veure què es fa. I com aquesta recerca, doncs, n'hi ha moltes i moltes que s'estan fent i que jo crec que es poden aplicar a l'escola. Val? Llavors, ara començaré a parlar de lideratge català, i jo soc producte d'escola catalana, de la Maria Teresa Codina, del Pere Darder, del Ramon Fuster, del Pare Benítez, del mossèn Garriga. Jo vinc d'aquí, i jo estic molt, molt orgullós de ser català i us volia explicar una mica per què crec que aquí tenim una oportunitat. La teniu els directius. Perquè jo estic convençut que el món avança perquè els directius, perquè hi ha algú que inverteix. Els investigadors podem fer recerca al laboratori, no serveix de res si no hi ha algun directiu que diu, mira, inverteixo, jo dirigeixo un equip i aquest equip farà servir aquesta tecnologia. Jo crec que hi ha un lideratge català important, després parlarem del valor actual i de l'altre. El lideratge català ja és una paraula ambigua, val? Que jo us l'he col·locada en dos sentits, diguéssim. He fet una miqueta un joc de paraules. Diguéssim, som líders catalans en quin sentit? Bueno, doncs, primer, a nivell de col·lectiu, jo crec que som un col·lectiu molt, jo crec, important, el que esteu aquí, que podeu prendre decisions, hi ha tecnologia. Jo crec que si preneu un horitzó 2020 podeu fer moltes coses, però la recerca ens diu que ho heu de fer-ho en grup. Hi ha casos en els que pot aparèixer un Apple, un Google. Aquí no, el que ens diu la recerca, no apareixerà una escola que serà la millor. No, heu de pujar tots alhora i el lideratge ha de ser conjunt. Jo crec que, a més, que això encaixa molt amb la nostra cultura. I, a més, crec que també és important que sigueu conscients que som capdavanters a nivell mundial en moltes coses. Com pot ser que el nostre país sigui el segon on la Viquipèdia es va constituir? Ens vam constituir el mateix dia que la Viquipèdia alemana i durant diversos mesos vam ser la Viquipèdia més important després de l'anglès. Tenim el Mobile World Congress aquí. EDEX és una iniciativa de la que us parlaré. El segon lloc on EDEX s'està impulsant és a Catalunya i després de l'anglès, l'idioma, el lloc on més s'està utilitzant, o sigui, si no tens en compte, ja us ensenyaré estadístiques, llocs com la Índia, etc., on es parla anglès, és precisament aquí al nostre país. I a més, jo crec, això no he sentit ningú que ho digui, però som el país monocultural més antic del món i, per tant, jo crec que aquí això té una sèrie d'implicacions importants i, a més, som integrador, democràtic, tot el que requereix que es faci un esforç col·lectiu, que és el que ara cal per utilitzar aquestes tecnologies, perquè no es poden utilitzar unes a una escola i unes a unes altres. O sigui que jo crec que aquí hi ha una gran oportunitat. Val? Llavors, si parlem ara una miqueta del valor actual inalterat, el que no ha canviat, després parlarem de les oportunitats. Jo crec que el tema que no canviarà és com s'aprèn a ser català. Això s'aprèn a l'escola i no hi ha cap tecnologia, no hi ha cap píldora que te l'aprens i et tornes català. O vas a una escola catalana o és molt difícil que siguis un nen català. Bueno, si després vens, t'integres i també ho aconsegueixes amb el temps. Un altre aspecte molt important és el del professor. O sigui, no s'ha trobat una substitució pel professor. Així com el vinilo el vam substituir per l'MP3, i és una bona substitució, el professor, potser li hem de canviar el que fa, però el professor està aquí per quedar-se
i molt temps, sobretot a l'escola. A la universitat comença a ser més diferent, però el que és a l'escola, si alguna cosa passarà és que el professor de l'escola començarà a fer labors del professor de la universitat i ajudarà els nens a passar a la universitat i la frontera es difuminarà a favor de l'escola, no de la universitat, penso jo. I finalment, el tema del llibre i el que és el paper, el que és estudiar, el que és agafar les Feynman Lectures on Physics, no? Que jo me les vaig estudiar, jo li he preguntat a molta gent, però hi ha algú millor que això? És que ho vull veure, perquè jo recordo la fascinació, o bé del meu professor de matemàtiques, el Deulofeu, el Gibert, estar amb ells i donar-te compte la importància del coneixement. O sigui, això, quan estàs allà, hi ha algunes classes que t'impacten, no? I dius, ostres, això del coneixement és important, no? Això és una cosa que no traïciona mai, està ahí, és una veritat. El mateix amb els llibres. Jo, per exemple, vaig estar parlant amb molta gent, hem parlat. Un d'ells, se l'he posat aquí, és el David Pritchard. Ell ha dirigit a 5 premis Nobel. I ell ha fet tot un tutoring automàtic adaptatiu per ajudar els alumnes a aprendre físiques bé. Però tu li preguntes a ell, però hi ha algú millor que aquest llibre per saber si força igual a massa per acceleració és una definició o no? Hi ha algú millor que això? Tothom diu que no. És a dir, si tu tens un estudiant motivat, no hi ha res millor que això. El que sí que tenim és una notícia pels vagos. Els vagos, que jo crec que és el virus especialment català. O sigui, com pot ser que tinguem tants nens que deixin l'escola? Tants nens que puguen estar llegint, aprenent, disfrutant de professors entregats, diguin no, jo no estudio. Aquí, lo guai, jo passo. O sigui, per això sí que tenim tecnologia que pot ajudar a integrar els vagos, que jo crec, per mi, és el gran virus de Barcelona i del món. Gent desmotivada que no vol fer coses. Molt bé. Val. Llavors, us he posat aquí una cita del problema, diguéssim, el problema de l'educació que tenim, el problema gran que tenim és com demostrem com a col·lectiu valor. No hi ha una bona mesura de valor. I això s'està convertint en una sèrie d'estudis. Ara la Fundació del Bill Gates n'han publicat un on diu no, és que offline es fa molt millor. Per què es fa molt millor offline? Bueno, perquè el que hem vist en diverses de les presentacions, tu fas uns vídeos, etc. Si tu vols pujar les notes de PISA, tu tanca el nen en una aula, fica-li allà un carmelo que vagi estudiant i tal, i pujaran les notes de PISA. Però això és el que volem. I aquí tenim un gran problema. La mesura de valor de l'educació no està resolta. És més, l'únic estudi que hi ha així una mica concloent de cara a les universitats, que és el que jo miro més en concret, diu que el valor només el trobes si vas a un top 10 americà i t'accepten, no per lo que prenguis. O sigui, el signaling d'haver dit que has anat a l'MIT o a Harvard és on està el valor, no per lo que t'ensenyin a l'aula. Òbviament, aquí tenim un repte important, més quan cada cop estem comptabilitzant i mirant més els números. Llavors, aquí us he posat una foto de Sòcrates, que això ja ve de temps, el de l'aula ja ve de temps, i això no canvia. Jo tinc la meva filla petita, està estudiant a Lexington, i el que fan a l'aula és al·lucinant. Ella mateixa m'ho diu. I estan fent servir tecnologies a l'aula que jo entenc que aquí encara no es fan servir, li diuen a l'escaffolding, d'ajudar. En comptes de fer-te trencar-te les banyes a que facis un problema, te'n donem 25 de resolts i anem fent els resultats del problema, anem ajudant i tu vas aprenent, vas pujant i després et traiem a l'escaffold. Fan una sèrie de coses. Inclús ella mateixa diu, em sorprèn el bé que estic escrivint en anglès, perquè tenen tota una metodologia per ajudar el nen a millorar les seves capacitats matemàtiques, lingüístiques. Es pot fer molt, molt a l'aula. Hi ha
moltes coses que diuen s'ha d'escriure a mà, s'ha d'escriure a mà. Hi ha d'haver-hi tecnologia a l'aula, tota, però l'has d'utilitzar bé. I si tu vols que el nen memoritzi alguna cosa, que ho escrigui. Encara que sigui com utilitzar l'ordinador, que escrigui com s'utilitza l'ordinador. Llavors el sabrà utilitzar. Hi ha molts experiments que no tenim temps de veure amb detall, però que indiquen que en l'aula és on s'aprèn millor. Val? Espera. Llavors, sí, el tema... A veure, espera, la quina estic jo... Ah, sí. El tema de la intenció i de lo que es vol i de la importància d'estar enfocat. Ara hi ha també diverses investigacions amb bebès de què fa que un nen, quan neix, què vol aprendre un nen. I hem vist, per exemple, que els bebès, a les primeres hores de vida, tu, si els hi fiques un frisbee amb dos ulls, l'enredes i es pensa que és una persona. O sigui, el nen al principi ja té com la motivació per aprendre cares. I després aquesta motivació doncs, va evolucionant. I de tot això estem investigant i estem aprenent a veure què hem de fer amb tot aquest tema. Molt bé. Val. Llavors, ara m'agradaria parlar una mica del valor afegit. O sigui, de què es pot fer de cara a augmentar el valor utilitzant tecnologies. És a dir, quines tecnologies tenim per ajudar a aprendre. Val? Llavors, aquí us volia parlar una mica del que ha passat a l'MIT. El 2013 es va fer un task force sobre el futur de l'educació i vam pensar a veure com ha de ser l'educació en el futur a l'MIT. Això venia ja a l'any 2000. Jo me'n recordo que vaig donar un curs a l'any 2000 que està totalment gratuït i van ja començar a filmar vídeos a l'any 2000. El 2012 es va muntar edX i el 2013 es va fer un task force de dir a veure què fem, no? Què fem amb el món de l'educació? I bàsicament la primera conclusió és que s'havia d'augmentar la força, diguéssim, amb la que s'estava intentant millorar l'educació, que valia la pena, que hi havia tota una sèrie de suggerències i de recerca que feia que valgués la pena que es convertís en una prioritat. Això es van convertir en l'Office of Digital Learning i el 2016, ara fa menys d'un mes, s'han anunciat dues coses. S'ha creat un vicepresident només per aprenentatge, que és el professor Sanjay Sharma, que en realitat és el que hauria d'estar aquí, però ell no va poder venir, o sigui que al final he vingut jo. I la segona cosa, s'ha anunciat un projecte de recerca molt important per al que s'estan aixecant fondos per, d'alguna manera, traduir tot aquest esforç d'aquests anys amb coses concretes. I de les iniciatives que ja van sortir el 2013, una d'elles era el K-12. Era a dir, l'MIT s'ha de ficar a l'escola. L'MIT, si nosaltres ensenyem matemàtiques, hem d'arribar fins a l'escola i ajudar els nens de l'escola a fer la transició cap a l'MIT. Val? O sigui que, i moltes altres iniciatives. I llavors, ara us parlaré de una sèrie de coses que s'estan fent a l'MIT que jo crec que poden ser útils i que tenen algunes implicacions per, jo crec, l'escola i l'aprenentatge en general. Llavors, si parlem d'edX, que és la iniciativa aquesta, aquí bàsicament el que s'està posant és el contingut gratuït. I, de fet, ja hi ha molts nens d'aquí o de tot el món que, si tenen un problema, poden anar i veure això. Aquesta és la iniciativa que us he comentat. I ara parlem una miqueta d'edX. Què és edX? I aquí jo crec que val la pena que parem perquè és
una gran aposta que ha fet a l'MIT. L'MIT va dir, bueno, aquí tenim un gran repte, aquí volem apostar, però no ho podem fer sols. I imagineu-vos, se'n van anar el professor Sarma i un altre català, l'Israel Ruiz, que és el vicepresident de l'MIT per finances, i van dir, mira, saps què? Creuarem el riu i anirem al nostre competidor màxim. Anirem a Harvard a veure si fem alguna cosa conjuntament. Perquè es van donar compte que això tenia que ser una iniciativa conjunta. I van fundar una non-profit, que es diu EDEX, van ficar 70 milions de dòlars, 35 cada un, i van dir, nosaltres ara volem regalar tot el que tenim al món. Val? I llavors aquesta va ser una de les premisses. I llavors hi ha dos innovacions importants que ha introduït EDEX i que jo us volia comentar. La primera és el que diuen el mind wandering, que no sé massa bé com traduir-ho, però és que tots els adults i els nens, d'alguna manera, quan pensem i quan estem intentant entendre un professor, encara que ho tinguem a molta força, al cap de 7 minuts el cervell dona una volta i després torna. I això és una cosa molt complicat de tractar-ho. Llavors, aquí, bàsicament, el que s'ha fet a EDEX és dir, no, tot el contingut d'EDEX està tallat a trossets petits, perquè aquí són tot recerca que ho demostra, i aquí, bàsicament, una de les coses que ha passat amb EDEX, com que han introduït, ja tenen milers de cursos gratuïts introduïts, que ara us ensenyaré les mostres, el que es pot fer és veure què fan els alumnes. Tu, quan estàs en una classe, tu no saps qui es desconnecta, però quan estàs en una classe online, tu es veu quan la gent apreta l'stop. I aquí tens les dades. És igual el que duri el vídeo, que als 7 minuts allò ho para quasi tothom. Llavors aquesta és una innovació que s'ha fet que permet trencar-ho a trossets i que jo crec que sí que és una cosa senzilla, però crec que té un impacte important. L'altre és el tema de l'oblit. Hi ha molta recerca sobre què fem per passar la informació al registre de llarg plaç, que al final és el que ens interessa. No ens interessa fer uns nens que treguin un bon examen o a PISA o a l'escola, que aprovin i que després s'oblidin. Volem que allò quedi d'alguna manera un pozo o un algo. I ara hi ha molta recerca que et permet veure això. I una de les coses que han vist, que és la segona innovació important d'EDEX, que està basada en aquesta recerca, que ara és una pena que no quedi bé, però bueno, ja us l'enviaré bé. Això són el problema dels estàndards. Bàsicament, van fent molts estudis en els que es veu, que són els que tinc aquí mencionats, que si tu fas un testing amb un alumne, si tu li preguntes alguna cosa a l'alumne, hi ha màgia. I quina és la màgia? Que se'n recorda més. O sigui, el preguntar activa una cosa lingüística que fa que tu milloris. Tenim, per exemple, un professor a l'MIT que ara està estudiant els ocells perquè resulta que ara han descobert que els ocells que canten tenen una part del cervell igual que la nostra, o sigui que ja ve de llavors, i els que no canten no la tenen. I sembla que hi ha alguna cosa de parlar, de llenguatge, de preguntar, entendre la pregunta, contestar, que fa que màgicament unes neurones tinguin unes connexions i vagin cap allà. I tot això després està lligat. Tenim uns monos per allà tancats que els hi fiquen electrodos i que fan tipus d'experiments, fan escàners del cervell per veure exactament quins són els mecanismes, què és el que passa. I pot ser que d'un d'aquests descobriments surti el científic que resoldrà el problema de la sostenibilitat i pot tenir més impacte que els 1.000 milions que ens hem gastat per mesurar les ones de l'Einstein, o potser no. Però vull dir que aquesta és una innovació molt important i que jo crec que té implicacions també
de cara a les escoles, vosaltres podríeu muntar un sistema per forçar els nens? Per això deia jo lo dels vagos. Aquí tenim, quina és l'eina que jo no sé si pot servir, perquè això s'ha de provar i ha de funcionar, però l'eina que tenim pels vagos és que nosaltres podem anar fent preguntes per alertar el nen, amb la qual aconseguim dues coses. Una, aquest efecte màgic de preguntar, i dos, bueno, que si és vago i no pot, potser detectem, potser resulta que és dislèxic i no ens n'hem donat compte i que desconnecta perquè no ho entén, i potser diem, vale, doncs parem, ens hem equivocat nosaltres, separem les lletres, sigui intentant que veieu que això és una miqueta més complicat del que sembla, però EDX ha tingut aquestes dues innovacions que jo crec que són molt importants, i també hi ha molta recerca amb la idea de que és millor anar canviant d'assignatures, i ara comencem a entendre quanta estona hem de dedicar, com hem de planificar la setmana. Allò que sempre dèiem, no, és que lo important és anar estudiant cada dia. Això jo ho he sentit de tots els directors d'escoles, professors, que ho diuen. Bueno, ara tenim la recerca que justifica això. I ara podem dir quanta estona cada dia. I ara, si ens preocupem, i com a catalans a lo millor munteu un sistema d'anàlisis detallat, podrem saber quanta estona és estudiar cada dia. Ara hi ha recerca ja molt, molt detallada. De el que és separar i l'interrif, que és canviar d'una assignatura a l'altra. O sigui, sembla, per exemple, hi ha estudis en el món del futbol americà que hi van descobrir un entrenador que va guanyar amb 4 equips al Super Bowl. I quin és el seu secret? El seu secret és que la majoria d'entrenadors practiquen una cosa bé, sembla que és el que tingui sentit, practiquem una jugada bé, quan tinguem aquesta jugada bé en farem una altra i després una altra. I ell es va donar compte que això et donava resultats a curt plaç, però a llarg plaç, quan tu estàs jugant en el món real no fas una jugada 10 vegades, anem a competir aquesta jugada 10 vegades amb un equip i després una altra, sinó que el que has de fer és anar canviant d'un lloc a l'altre, fer el que diuen el retrieval. I ell, el seu èxit era que en el moment de practicar anaven canviant. I això costava més i sembla que el que costi és el que fa que aprenguis. Per això els vagos tenen un problema, perquè és que t'ha de costar, si no, no aprens. Van fer un altre experiment molt senzill, que és dir, anem a ficar, hi ha experiments d'aquests en medicina també, però un molt senzill que s'entén molt ràpid, és dir, jo sóc un nen i vaig enviar un aro a 3 metres i m'entreno durant una hora a enviar-ho a 3 metres. I agafes una classe i li fas fer això. En una altra classe li dius, no, tu t'has d'entrenar a fer 2 metres, 4, 2, 4, amb un scheduling aleatori que jo et diré. Jo et aniré dient ara 2, ara 4, ara 2, ara 4. Quan tu acabes això, dius, no, ara anem a fer l'examen. I l'examen és a 3 metres. Amb una diferència abismal, els que no ho havien practicat mai, els de 2, 4 guanyen. Per què? Pues perquè s'ha d'anar canviant. En medicina també ho han fet experiments on ensenyen a ficar un catèter d'una manera en un lloc molt bé, molt bé, molt bé, i a altres els diuen, no, feu diverses coses. Ara practiques catèter aquí i allà i tal. I després, si tu practiques en el lloc aquell, ja no és que és que ho facin molt millor i més ràpid els que han fet diverses coses. Els que han practicat una cosa, el 45% de metges no ho podien fer-ho. Pues bueno, tot això són experiments que jo crec que ajuden. Llavors, aquest és una miqueta l'impacte d'EDX, que jo, diguéssim, me'l miraria amb el següent punt de vista. Diguéssim, és veritat que hi ha molts aprenentatges, és veritat que hi ha molts països, és veritat que s'apunten molta gent, són milions de persones, el primer curs 100.000 alumnes, tot això és veritat, però això no fa que l'escola sigui millor. Jo crec que això, la lectura que a mi m'agradaria i que jo crec que hauríeu de fer vosaltres, és que està arribant al món en el que la gent espera que s'utilitzi la tecnologia a l'aprenentatge millor. La gent està disposada.
La gent està disposada a que la tecnologia s'introdueixi en les aules d'una manera millor. I aquí és on us volia posar les dades del país veí, que deia el Francesc. Però, o sigui, si agafem Catalunya, si agafem en concret, jo crec, Barcelona, jo crec que és, amb diferència, per càpita, si feu les matemàtiques per càpita, o sigui, estem ja per sobre de tots, menys del Canadà. O sigui, som el segon país del món i, a més, comptant l'estadística del país veí, que sempre sabem que va més avall. O sigui, si agaféssim només Catalunya, només Barcelona, després i bastant a prop d'Estats Units, som el lloc on hi ha més ganes d'aprendre. Per això la Wikipedia, per això EDX ha vingut aquí a Barcelona. O sigui, jo crec que aquí hi ha una gran oportunitat. Val? Llavors, ara us volia explicar ràpidament, volia parar amb aquesta perquè crec que és important, unes altres tres coses que us explicaré ja molt ràpid i amb això acabarem, d'iniciatives que s'han fet. Aquesta és la signatura 804, jo diria, per iconitzar una mica, la signatura més difícil que ningú pot fer mai. No? 804 és la signatura de física quàntica a l'MIT. Potser si te'n vas a Princeton i fas astrofísica és més difícil. Potser si te'n vas a fer el doctorat a Rockefeller, que et donen llibres que allà, potser és més difícil, però bueno, serà una de les més difícils. Aquesta assignatura, us explico una anècdota, jo estic en el comitè que decidim preus. I diuen, bueno, aquesta assignatura l'hem de cobrar cara. Aquesta assignatura l'hem de cobrar cara. I clar, vaig parlar amb el Saif, que és el físic que porta això, i em diu, és que saps què passa amb aquesta assignatura? Que és que la tenim gratis de fa 7 anys a l'OpenCourseWare. La tenim gratis. O sigui, qualsevol pot agafar els vídeos, descarregar-se'l, fer el que vulgui. Però la innovació important que us volia comentar que s'està fent amb aquesta assignatura és que a l'MIT, des de fa 2 setmanes, o sigui, això sí que és notícia fresca, han decidit, mira, si tu ets un alumne de l'MIT i estàs aquí, no cal que vinguis a classe. Que per l'MIT encara no ha fet el pas de donar crèdit, perquè valorem molt el crèdit. Jo estic molt en contra de donar crèdit si no trepitges l'aula, perquè s'ha de trepitjar, has de tocar, has de veure el guix, jo crec. Tampoc et sé dir molt per què, però com que no em pots demostrar el contrari tu tampoc, doncs ens quedem com estem. Però han dit no, tu vens. I el professor que fa és el que en diuen el flip classroom, que és vens a classe a resoldre dubtes, problemes, a transmissió, diguéssim, un a un, que és molt, molt potent. Val? I això són dades que diuen una mica el contents que estan els alumnes i els professors. A més, ara l'alumne pot fer l'assignatura quan vol, al seu ritme, si és dislèxic ho pot fer amb les lletres separades, tens la transcripció, si ets cec tens ajuda auditiva, si ets sordo ho veus a la teva manera, està tot molt més adaptat. Val. Llavors, aquest és un altre, el MicroMasters, em queden 2 minuts i miraré d'acabar el temps. El MicroMasters, bàsicament, el que ha fet l'MIT és donar-se compte que, bueno, que hi ha un tema de curiositat, que si tu tens una persona curiosa i, per altra banda, tens algú que està disposat a aprendre en grup, doncs anem a fer una iniciativa digital en grup. I és una mica un experiment. Jo vaig estar al faculty meeting on es va aprovar llançar això, que va ser una cosa complicada, i es va dir, bueno, anem a agafar un dels programes número 1 del món i anem a regalar la meitat. Perquè, clar, com que no podem donar crèdit, però regalem la meitat, i llavors els bons, aquí hi ha el que es diu democratizing admissions, li diuen democratitzar l'admissió, els bons entraran i només pagaran el segon trimestre, i els hi donarem crèdit. Jo crec que això per l'escola catalana és molt important, perquè ara vosaltres, per primer cop, teniu les assignatures de primer lliures de matemàtiques, de físiques, d'informàtica, CS50 a Harvard, que és el curs
que té més èxit en informàtica, online, etc. Aquests cursos, ara vosaltres podríeu fer el mateix i dir jo, els alumnes bons catalans o els que vulguin anar a Amèrica, nosaltres ens preocuparem d'ajudar-los a fer el primer curs de carrera i que el facin abans. Ajudem els que volen estudiar. No fem, no condicionem tots els vagos, sinó si hi ha algú motivat, vosaltres com a catalans podríeu fer el mateix. I dir, anem a fer un programa i potser a l'estiu hi coordinem i fem el mateix que han fet ells. Són quatre cursos que els regalen. Eh? I això s'està fent un programa amb Boeing també, aquest és un entrepreneurship i aquí teniu unes dades. Val? O sigui, aquesta és una altra iniciativa que jo crec que té implicacions. I ja per acabar, simplement dir que el curs de biologia és un curs en el que d'alguna manera el que hem permès és que professors, i ara s'està fent a Florida, d'unes 1.000 escoles, puguin seguir un curs introductori d'aquests. I ho segueixen en un torn tancat, poden parlar entre ells, i llavors té diverses implicacions. De formació dels professors, jo crec que com a directius, si heu de formar directius de l'escola, hi ha cursos de formació de directius que es podrien utilitzar i, finalment, permetre que algunes de les del curs aquest, de Circuit of Life, que es pugui utilitzar a l'aula. Ara, per primer cop, vosaltres podeu tenir el millor contingut del món, si el voleu, el podeu introduir a l'aula. Bueno, llavors, jo amb això us volia simplement, amb això jo ja acabo. Si podem, posem la transparència número 1 i podem posar la primera transparència? Val, molt bé. Doncs vinga, espero que us hagi sigut útil. Vinga, gràcies.